O sigui que això fa molt de temps que ho preparava. Estava molt ben planejat. Ja. I què pensa fer ara el seu partit, el seu pare? Protestes espontànies? Milers de persones, escolta, vaig cap allà. Sí, no, ja ho sé, que només sóc una estrangera, però hi vull anar, ho entens? No em vull tranquil·litzar, no em vull sentir més bé, hi vull anar. Espera'm. Van transferir el jutge després d'haver interrogat a 8 dels inculpats. Aquest pas tardaria en segles a arribar a conclusions. La Fulana tenia milers de votants, però no eren gent important. La premsa va començar a dir que el seu passat com a decoit havia vingut a retrobar-la, que allò era una història de retribució. Ningú semblava adonar-se que ens estaven robant informació vital, que allò era un robatori! On és el meu arbre? On és el rei dels arbres? Dalt del carro del Maiadí, mort i fet a trossos, l'han assassinat! Aquest era el soroll que sentia aquesta nit, el soroll de les destrals que es portaraven el meu preciós arbre. Veig el cor de l'arbre rosadenc i groc i com sagna la seva saba espessa. Ara tallen les branques gruixudes amb una serra i les apilonen.